Amb aquesta proposta de resolució aprovada per unanimitat al 9 Congrés Nacional, una vegada més el Bloc Jove recolza les nostres comarques front als atacs constants al nostre medi. Des del Bloc Jove sempre hem manifestat el rebuig a qualsevol tipus d'activitat que puga fer perillar la nostra riquesa natural i els nostres medis de subsistència. Per això recolzem, hem recolzat i recolzarem totes les accions civils en contra de qualsevol tipus d'amenaça al nostre territori des del rebuig més radical al fracking i al càstor fins als estudis que l'empresa Kern Energy vol ara fer i que afectaria de manera immesurable a les nostres estimades illes columbretes.